En l'anterior vídeo hem vist com els músics construïen la sensació rítmica de dues pulsacions. Hem dit que era una sensació rítmica que la sentíem desequilibrada perquè els músics tendien a posar-hi un so en les pulsacions fortes i un altre so diferent en les pulsacions dèbils, de tal manera que acabava sonant com un bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. Bé, ara anem a veure com els músics construeixen una sensació rítmica a 4 pulsacions i en què és una sensació rítmica més equilibrada, ja que a cada pulsació hi fan un so molt semblant, com podria ser el bum, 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 bum. Què hi fa la bateria? La bateria, tot i que a vegades hi posa un bombo a cada una de les pulsacions, més aviat tendeix a posar-hi el xagadà, de tal manera que va fent xagadà contínuament, xagadà, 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 o de tant en tant hi fa variacions rítmiques en els plats o en qualsevol altre dels elements. Anem a escoltar-ho. Xagadà, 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 un bombo i a vegades variacions rítmiques. Quan anem sentint aquest xagadà, és un so molt regular, molt equilibrat, molt compensat. Bé, doncs anem a veure què hi fa el contrabaix en aquesta sensació. Un so a cada pulsació. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Això és el que sentirien els músics, però 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que és el que contem o sentim els balladors. De fet, el contrabaix aquí també marca aquest cicle de 8 pulsacions que n'anomenen walking, en el qual la primera pulsació és més forta i les altres van seguint fins a completar aquesta sensació rítmica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. La primera és més forta, les altres caminen cap a completar aquest cicle de 8 pulsacions. I què hi fa la guitarra? Doncs la guitarra també fa un so cada una de les pulsacions. És el que ells anomenen el xuc, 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 i el que estan fent és rasquen totes les cordes a cada una de les pulsacions. Anem a escoltar-ho. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Xuc, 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 xuc. Constant, bum, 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 bum. Anem a escoltar ara, no la guitarra sola, sinó la secció rítmica amb els instruments dels quals ja hem parlat. Escoltarem una bateria, un contrabaix i una guitarra tocant aquesta sensació rítmica de 4 pulsacions. La bateria, xacada, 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 i amb algunes variacions de tant en tant. I aquí també se sent el walking del baix, cada 8 pulsacions, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, I la guitarra. I què hi sol fer el piano? No té un paper molt important dins d'aquesta sensació rítmica a 4 pulsacions. De fet, només a l'esquerra hi marcarà, seria molt més relaxada, en el qual hi marcaria acords de tant en tant. No omple totes les 4 pulsacions. No omple. I mentre que a la mà dreta sí que hi va posant melodies i adornaments, també de tant en tant. Anem a escoltar-ho? Sí. Ja sentim la bateria.
amb variacions rítmiques. Xacada, xacada, xacada. Contrabaix, fent el walking. I el piano, de tant en tant, uns acords i alguns adornaments. I com es tradueix tot això de les 4 pulsacions en el nostre ball? Si hem dit que és una sensació rítmica equilibrada en el qual es va repetint la mateixa cosa a cada una de les pulsacions, doncs hi queda bé, pensem nosaltres, el concepte de posar-hi un pas a cada una de les pulsacions. Per altra banda, com que això també potser seria una mica massa simple i massa avorrit, hi posem el xàgada, aquesta sensació rítmica que va tan lligada amb la música swing, i ja hem vist altres vegades que el xàgada ens porta en el triple xàgada, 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 xàgada. I si combinem aquestes dues coses, pas i triples, ens acaba resultant això. Pas, pas, xàgada, pas, pas, xàgada, pas, pas, xàgada, pas, pas, xàgada. I això no és altra cosa que el nostre estimat swing out. Bé, veurem en el proper vídeo que sovint els músics el que estan fent és una barreja de totes aquestes sensacions. No només per fer la música més variada i no tan monòtona, sinó perquè això els permet jugar amb les frases, amb les idees, amb tensionar en moments determinats, i veurem també com tot això ens dona molt de joc pel nostre ball.